Sí? Vale, molt. Vale, a la cadira vermella. Et pares a davant, frontal a mi. Vale, doncs anem a començar. Adjectiu? No. Has fet algun cop alguna cosa d'interpretació? Teatre? Sí, n'he fet. Me'n vaig fer quan era petit. Parlem de la teva parella. Com és? Molt alegre. És guapa, ella? Jo crec que sí, per mi és molt guapa. Tu t'agrada, per exemple, despertar el desig amb altres homes? Sí, si no és excessiu, sí. Ets gelós? Soc molt gelós quan hi ha indicis de què pot haver alguna cosa. Jo he contemplat dintre la seva mà aquell mocador meu. Dona, perjura, tu em fas de pedra al cor. I tu m'obligues que concedeixi un nom d'assassinat al que jo em creia que era un sacrifici. Ja ha confessat que s'ha servit de tu. Ja li han tapat la boca. L'honest Tiago ha posat ordre a tot això.